Crec que des de la directiva s'ha d'assumir la culpa de la direcció esportiva. Mitchell va demanar 7 fitxatges, van arribar 3, un era un lesionat crònic com en Ter Stegen, que dels últims 70, 60 està lesionat, i crec que s'han de canviar moltes coses. Hem de tirar de cantera, de pedreres. No pot ser que un gironí ens hagi fotut a segona. No pot ser que un gironí no estigui a la cantera del Girona. I ho sento, però no puc parlar més. Quin plors per aquest, de debò, eh? Quan jugues amb foc tota la temporada, al final et cremes, i és el que ens ha passat. Ho sento molt perquè l'afició no ens ho mereixem, hem plorat tots. Ja sé que els jugadors també han fet el que han pogut, però ho sento, però estem a segona. Així de molestos van marxar els aficionats del Girona després de l'empat del seu equip davant l'Elx, que significa el descens a segona divisió després de 4 anys. Una afició, això sí, molt entregada, que va respondre de la millor manera amb una rebuda espectacular als jugadors abans del partit. Bon dia, benvinguts i benvingudes a l'informatiu migdia. I ja ho veien, queixes, plors i llàgrimes al final de l'encontre a Montilivi, en un partit on el conjunt de Mitchell es va quedar a un gol d'aconseguir la permanència a primera divisió. Un empat insuficient que torna els gironins a la categoria de plata. En l'àmbit esportiu, tots els detalls. Abans fem un repàs d'altres temes destacats d'avui dilluns, dia 25 de maig. Girona ha gairebé duplicat el nombre de sense sostres en 2 anys i l'Ajuntament reconeix que la situació és preocupant. El consistori ha començat els treballs al primer eix de confinament d'incendi Girona-Celrà, que protegirà 150.000 persones en un terreny de més de 90 hectàrees. La Fundació Ramon Noguera presenta el llibre Quan el compromís esdevé futur, on es recullen els 60 anys d'història de la Fundació. Girona ha gairebé duplicat el nombre de sense sostres en 2 anys i l'Ajuntament reconeix que la situació és preocupant. El recompte fet aquest passat dijous s'han trobat 201 persones dormint als carrers de la ciutat, mentre que a Salt n'hi havia 34. El sensellarisme segueix a l'alça a Girona. Segons l'últim recompte, actualment hi ha 201 persones dormint al carrer a la ciutat. És gairebé el doble que fa 2 anys, quan eren 111 i més del triple que en fa 10, quan se'n van comptabilitzar 60. Aquests 201 s'hi sumen als 30 que es van trobar dormint a la localitat de Salt. Són dades d'aquest passat dijous, quan uns 150 voluntaris van recórrer els carrers de la ciutat durant 4 hores per actualitzar la situació del sensellarisme. I això és realment preocupant perquè vol dir que cada vegada hi ha més desigualtats, més marginalitat. Un positiu, si es pot dir així, és que enguany, des del Consorci de Benestar Social de Salt, se'ns han sumat per primera vegada. Per tant, aquí hem sumat recursos i estem sumant esforços per tenir una estratègia de manera conjunta i de l'àrea urbana. On més persones dormint al carrer s'han trobat els voluntaris ha estat a l'Eixample Sud, que s'ha disparat i ha passat de 6 a 56. De fet, representa el 25% del que hi ha a tota la ciutat. Al Barri Vell n'hi ha 11 més que fa 2 anys, elevant el nombre a 33, mentre que el tercer barri que més se n'han trobat és l'Eixample Nord, amb 27. A la resta de barris també creix el nombre de persones sense sostre, excepte Santa Eugènia, que han passat de 29 a 18. Entre tots aquests casos hi ha el d'Enfrà. Té 55 anys i fa 9 mesos que viu al carrer a Girona. Va venir de Logroño després que rebés una pallissa. Tot i que té la seva situació administrativa regularitzada, no aconsegueix trobar feina. A més, el canvi de ciutat ha fet que es quedés sense l'ingrés mínim vital que cobrava, ja que no ha fet els tràmits per tornar-lo a percebre. Fet que ho ha complicat tot. Lo peor es cuando me dieron de baja de la ayuda, del mínimo vital, porque en principio estaba 8 años en la ayuda mínimo vital. Y una vez que cambié de ciudad, los 4 meses que estaba cobrando la ayuda y tal, buscando piso, buscando a casa, y cuando llega enero, no tengo habitació, no tengo casa. Savali assenyala que el sense llar que viu al carrer a Girona actualment és un perfil diferent del que hi havia fa 10 o 15 anys. I és que bona part dels que dormen als carrers de la ciutat són persones que tenen feina i alguns amb estalvis.
La regidora també assenyala que l'increment reflecteix el fet que la ciutat és referent en la protecció de persones sense llar, però considera que caldria seguir dotant de recursos al sensellarisme per part de les diverses administracions. Som ciutat com molt referent del sensellarisme perquè tenim la SOPA, perquè tenim el Pla Fred, el Pla Caró, etc. Uns dispositius que ens permeten parar una mica l'impacte, però que tot i així continuem rebent o continuen havent-hi moltes persones sense sostre. El recompte també es va fer aquest passat divendres per primer cop a Salt, on s'hi van detectar 34 persones sense llar, amb edats compreses entre els 22 anys i els 67. I ara que ve l'estiu, el consistori ha començat els treballs del primer eix de confinament d'incendis Girona-Celrà, que protegirà 150.000 persones en un terreny de més de 90 hectàrees. La ciutat comença els treballs de prevenció d'incendis amb el primer eix de confinament Girona-Celrà. En total es preveu protegir l'entorn de vida d'aproximadament 150.000 persones amb una superfície impermeable al foc. Aquesta primera zona treballarà sobre diversos municipis del perímetre de la ciutat i els sectors de Girona Nord, el Polvorí Font de la Pólvora i la Creueta, una superfície d'actuació de 90 hectàrees. Concretament aquí a Girona hi ha un tram d'un dels eixos. Aquest eix va des de el que seria la frontera, des de Jonquera fins a Platja d'Aro, i està dividit en 3 trams. Un dels trams, i el que s'ha prioritzat, és el tram de Girona, Girona-Celrà concretament. Aquest tram té unes 1.900 hectàrees. I el que s'han redactat són un parell de projectes executius per tal de fer treballs forestals i mirar de reduir la superfície, diguem-ne que la definició que s'ha donat és que sigui una superfície impermeable al foc. Les tasques forestals tindran un cost de 380.000 euros. Es dividiran en 2 fases. La primera, a la zona Girona Oest a Ialà, es preveu que s'acabi al juliol, mentre que la segona s'iniciarà al setembre i finalitzarà, si tot va bé, a finals d'any. A tot el territori català hi haurà 14 eixos de confinament que intentaran evitar la propagació dels incendis arreu de Catalunya. Preocupació al teixit econòmic català per l'augment d'expedients de regulació d'ocupació els darrers mesos. Tot i el rècord d'ocupació que viu Catalunya, el número d'EROs ha augmentat més d'un 36%. Nestlé, Nissan, Ficosa o Glovo són només algunes de les empreses que han dut a terme processos d'acomiadaments aquests primers mesos d'any. Catalunya ha registrat en els primers 4 mesos del 2026 l'acomiadament per ERO de gairebé 3.000 empleats, una xifra superior a la registrada l'any 2025, quan en van ser una mica menys de 2.200. Això suposa un augment del 36,4% segons dades recollides per l'Observatori del Treball i Model Productiu. Uns ajustos que impacten a diferents sectors. Els acomiadaments a Ficosa, Adient Seating o Serra Soldadura s'atribueixen a la transformació en el sector de l'automoció. Els dubtes generals de la indústria afecten la fabricació de caixes i embalatges, de cartonajes internacionals, les pintures d'AkzoNobel, les cafeteres de Quality Espresso, el fabricant de circuits electrònics per electrodomèstics Ego Appliance Controls o a Innovin, l'empresa britànica del sector químic. Els expedients també colpegen Majorel, empresa del sector de l'atenció al client, a l'IMAC, la constructora del Nou Camp Nou, i la intel·ligència artificial afecta un centenar de llocs de treball a Capgemini. També hi ha moviments d'empreses d'àmbit global que impacten a casa nostra, com els ajustos a Nissan, Nestlé o Glovo. Una llista que pot augmentar en breus amb l'ERO encara per confirmar que pot dur a terme Leche Pascual a la seva seu de GURB. Un escenari d'incertesa que preocupa per l'augment dels expedients d'extinció, que segons les dades de l'Observatori han passat del 12 al 47% aquest any i que pot tenir continuïtat si el daltabaix geopolític mundial es manté amb el tancament de l'estret d'Hormuz en el punt de mira. L'Associació Salut pel Català va organitzar aquest dissabte la jornada al català en el sistema de salut, usuaris i professionals. Una trobada oberta al públic per reflexionar sobre la presència del català en l'àmbit sanitari, els drets lingüístics dels pacients i els reptes actuals del sector.
Girona va reflexionar aquest cap de setmana sobre l'ús del català en el sistema de salut, un acte organitzat per l'Associació Salut pel Català que va reunir professionals sanitaris, representants institucionals i figures del món cultural per debatre sobre l'ús del català als hospitals i centres sanitaris. Sota el títol El català en el sistema de salut, usuaris i professionals, la trobada va abordar també els drets lingüístics dels pacients, la situació del català en el sistema sanitari, la docència i la recerca biomèdica i les experiències territorials impulsades a les comarques gironines. I el motiu de l'acte d'avui era reflexionar una mica tots plegats a Girona, perquè també tenim una secció a Girona molt potent que està fent coses a nivell dels hospitals i de la primària, i reflexionar sobre quines accions podem fer per canviar una mica, revertir la situació aquesta en la qual hi ha una regressió molt important de l'ús del català dins del sistema sanitari. La Casa de Cultura de Girona va acollir la trobada aquest dissabte, oberta al públic. De 2:45 a la 1 del migdia, diversos ponents van exposar temes al voltant de l'ús del català en l'àmbit de la salut. Primer, amb una explicació del president de Salut pel Català, que va posar en context l'associació. Marina Geli, metgessa internista, va parlar sobre la situació del català al món de la salut, i el llibreter i escriptor Guillem Terribas, juntament amb l'escriptora Maria Mercè Roca, van donar veu als drets lingüístics dels pacients. La infermera Carme Major, referent lingüística de l'Hospital Josep Trueta, va exposar els plans lingüístics i el paper dels referents a l'àrea de Girona. La jornada va continuar amb la directora d'atenció primària de la Fundació Hospital d'Olot i comarcal de la Garrotxa, Glòria Bassets, explicant les accions pel català que s'han impulsat a la comarca, mentre que el president del Col·legi de Metges de Girona, Josep Vilaplana, es va centrar en la demografia i els canvis generacionals a la salut. Finalment, el gerent de la regió sanitària de Girona, Jaume Heredia, va concretar les accions del Departament de Salut a la demarcació gironina. I demà sabrem si la gironina Carla Casadevall Serrano, química especialitzada en conversió sostenible d'energia, guanya el Premi Investigació organitzat per la Fundació Princesa de Girona. Casadevall compta amb una trajectòria excel·lent en recerca científica i han tingut el plaer de parlar amb ella des de Múrcia, seu dels premis. Està entre els 5 finalistes veient les trajectòries professionals excel·lents que tenen tots els finalistes. Em fa molta il·lusió, és un orgull, perquè és un reconeixement a la meva trajectòria com a científica i és un reconeixement a la ciència que estem fent en el meu grup de recerca. Al final, això és un èxit meu, però és un èxit també extensible al meu grup de recerca, perquè és un treball que fem en equip. La ciència no es pot fer a nivell individual, i menys quan volem resoldre reptes de la nostra societat tan complicats com és l'accés a energia neta i sostenible. Aleshores, és un treball d'equip i des del meu grup de recerca treballem per resoldre el repte energètic. Treballem per desenvolupar sistemes que ens permetin tenir energia neta i abundant a qualsevol lloc i a qualsevol part del planeta. La Fundació Ramon Noguera compleix 60 anys d'història. Per celebrar-ho, han presentat el llibre Quan el compromís esdevé futur, on es recullen aquests 60 anys de trajectòria de la Fundació. Quan el compromís esdevé futur. Així es titula el llibre que ha sortit a la llum per donar a conèixer la història d'una de les fundacions més importants de Girona pel que fa a la transformació social, la Fundació Ramon Noguera. Escrit per Andreu Mas, l'obra fa un repàs de l'entitat creada l'any 1965 per a garantir la dignitat, treball, respecte i futur de les persones amb discapacitat intel·lectual. Doncs bé, estem presentant aquest llibre que porta per títol Quan el compromís esdevé futur, i bé, ens fa molta il·lusió perquè representa un record que quedarà a la història dels inicis, de tota la trajectòria de la nostra organització des de la dècada dels anys 60, amb el president Ramon Noguera, que d'alguna manera el llibre li fa tot un record, homenatge a tota la història, tot el que va aportar com a persona líder, com a persona emprenedora i sobretot com a persona amb un alt nivell de carisma i de visió per tirar endavant projectes socials. L'acte va comptar amb una taula rodona formada per Salvi Amagat, l'actual president, Pepita Peric, expresidenta, Andreu Mas, autor del llibre, i Quim Nadal, exalcalde de Girona.
A l'espai el temps no passa en hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre i perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stein, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Quan ets davant d'un expert, de seguida te n'adones. I quan fas la declaració de la renda amb la teva gestoria, també. La nostra experiència és la teva tranquil·litat. La meva filla tenia les dents fatal. Tinc sobremossegada. Em feia sentir bastant incòmoda. Que se sentin segurs, que somriguin i confiïn en ells mateixos. Ortodòncia, estudis, tot l'amor que li pugui donar, li donaré. 35 anys tenint cura de la salut dental i la relació amb els nostres pacients. Ha millorat la meva autoestima al final. Vitaldent. Arrenquem els esports amb una notícia molt dura, el retorn del Girona a segona divisió 4 anys després. L'equip de Michel va empatar a 1 davant l'Elx a Montilivi dissabte, després de no trobar el segon gol que hauria suposat la salvació. Ni en millor Montilivi de les grans ocasions, amb una rebuda espectacular 2 hores abans, van poder ajudar l'equip a guanyar. El gol d'Arnau, només començar la represa, va donar vida a un Girona, nerviosíssim, que va llançar una primera part que es va posar molt coll amunt amb el 0-1 del palamosí Álvaro. El travesser va frenar el que hauria estat el segon gol de l'Emar i la continuïtat a l'elit. Només 2 anys després de tocar el cel i jugar a la Champions, el club passarà a competir a la categoria de plata. Així doncs, en els 2 anys amb més pressupost de la història, hi ha hagut un quasi descens en el pitjor final possible, previsiblement de l'era Michel. Veurem a partir d'ara per on passa el futur del club i el projecte de cara a la pròxima campanya. Han estat fins al final en la possibilitat d'estar a primera. Un gol canvia tot i no hem pogut fer-lo avui. Però hi ha molts factors. Sempre he dit que el responsable del que passa al camp és l'entrenador i en aquest cas jo i em sento responsable. Penso que hem fallat a la nostra gent. Jo he fallat a la nostra gent. Sentiment de culpa i responsabilitat. Només. Toca aixecar-se d'aquest moment tan dur. És un moment molt dur per tothom. Per Girona, per la província, per el club, per mi. És molt difícil. Que el Girona s'aixequi el més aviat possible. Que lo mereix. 5 anys he sentit la sensació de creixement meu, de l'equip, de l'afició, de tothom, i avui és un pas enrere. Difícil d'assimilar, però toca fer-lo. I
No hi ha explicació. No vull trobar explicació perquè no hi ha. I seguim parlant del Girona perquè el descens de categoria ha donat molt del que parlar. Qui primer es va pronunciar va ser l'afició després del partit de dissabte davant l'Elx. Uns aficionats indignats amb la temporada de l'equip i, sobretot, molt crítics amb la gestió del club des de principi de curs. Aquests eren els càntics que s'escoltaven fora de Montilivi un cop acabat el partit. I és que no va poder ser i el Girona torna a la Lliga Hypermotion 4 temporades més tard. I ja ho diuen, quan jugues amb foc t'acabes cremant. I això és el que li ha passat al primer equip gironí. Un descens que comporta una pèrdua de 35 milions d'euros per a la ciutat degut a la restauració, gastronomia i turisme. I un cop molt dur després d'estar a la Champions fa 2 cursos i invertir 174 milions en els diferents moviments durant el llarg d'aquests 2 anys. D'aquesta manera, els més afectats eren els diferents aficionats a la sortida de Montilivi un cop acabat el partit. Si no, escoltin. Crec que els culpables no agafaran la culpa i no canviarà res. L'any vinent continuarem igual. Crec que des de la directiva s'ha d'assumir la culpa de la direcció esportiva. Mitchell va demanar 7 fitxatges, van arribar 3, un era un lesionat crònic com en Ter Stegen, que dels últims 70, 60 està lesionat, i crec que s'han de canviar moltes coses. Hem de tirar de cantera, de pedreres. No pot ser que un gironí ens hagi fotut a segona. No pot ser que un gironí no estigui a la cantera del Girona. I ho sento, però no puc parlar més. Quin plors per aquest, de debò, eh? Quan jugues amb foc tota la temporada, al final et cremes i és el que ens ha passat. Ho sento molt perquè l'afició no ens ho mereixem. Hem plorat tots. Ja sé que els jugadors també han fet el que han pogut, però ho sento, però estem a segona. Quan perds tants partits a casa i amb equips de la teva lliga passa això, vull dir, no hi ha cap secret aquí, Enfadat de baixar, no, perquè és la imatge de la temporada. Sense eficacitat, sense un gol de més que l'adversari, no es pot anar enlloc i la nostra lligueta davant d'equipes petitetes com l'Elx, com l'Oviedo, etcétera, fa temps que l'havíem perduda. Terminamos dependiendo de un señor con 39 años con una sola pierna para poder marcar un gol. No tienen vergüenza. Ellos se van a otros clubes, ¿sí? El técnico también. Los que descendimos fuimos nosotros, los hinchas, nada más que eso. Molt desil·lusionada, molt. Què ha passat? S'han merescut baixar de categoria? És que no han jugat com no han de jugar. És que mira, estic hasta nerviosa i tot. Tinc ganes de plorar, sincerament. Perquè nosaltres hem estat aquí amb la pluja, amb la fred i tots, i no juguen com han de jugar. No tenen xut a la porteria amb ganes i ganes de jugar. Molt malament. Una decepció molt gran per part de l'afició, que es va mostrar molt crítica amb la temporada de l'equip i sobretot amb la gestió del club. Tot i això, el seu sentiment de pertinença cap al seu Girona els manté ferms en la idea de tornar a l'estadi l'any vinent a segona divisió. Sí, esclar, pujarem sempre, això sí, per descomptat. El cor gironí és el cor gironí, tu. Sí, clar, porto des del 2008 aquí, i serem, però bueno, ja sabem el que és segona i el complicat que és. Sí, clar, quan ets al Girona toca patir a vegades, i ara és un mal moment. Segur. Al final som aquí perquè ho sentim, perquè ho creiem, perquè ens agrada el futbol i ho tornarem a intentar. Creiem que el projecte ha fet una davallada en aquest sentit, però s'ha de seguir, s'ha de continuar i vulguis o no s'ha d'aixecar el cap sí o sí, no hi ha altra manera. En aquest sentit, el club ja treballa per dur a terme una reestructuració profunda de l'equip per tal de poder lluitar amb garanties per tornar a primera divisió quan abans i no complicar més del que ja ho estarà amb el descens l'economia del club. La Lliga ajudarà els blanquivermells a refer-se amb un coixí de 18,2 milions d'euros per a la propera temporada, més els 1,6 milions que s'ingressaran per acabar en la penúltima posició a la classificació. Així doncs, el temps juga en contra d'un Girona que haurà de decidir quins canvis provoca el seu organigrama, ja que és necessari prendre decisions com més aviat millor perquè la pretemporada arrencarà a mitjans de juliol.
I el bàsquet girona va caure en el darrer desplaçament de la temporada. El conjunt de Moncho Fernández va cedir ahir per 86-80 al País Basc davant el Bilbao Bàsquet, tot i la gran actuació de Martín Asgueben, autor de 24 punts i 13 rebots. Els gironins van arribar igualats al moment clau de l'encontre, però un últim parcial de 22-13 els va condemnar al Bilbao Arena. L'equip gironí va sumar la quarta derrota consecutiva en el partit 500 de Moncho Fernández a l'ACB. Els blanquivermells viuen un tram final de curs complicat i no van ser capaços d'aguantar el ritme dels locals. Aquí Geben, pràcticament sol, no va poder posar fre. El màxim avantatge del partit van ser els 10 punts dels gironins en l'inici, però els bascs van aixecar-los i després d'un duel igualat amb un intercanvi de cops constant en el marcador, un parcial final de 22-13 en l'últim període va condemnar els homes de Moncho. Així doncs, derrota en el penúltim partit del campionat pel bàsquet Girona, que els deixa en la 12a posició, on acabaran la Lliga passi el que passi en la darrera jornada. Els gironins se rebran el Joventut de Badalona divendres a 15:45 del vespre en l'últim partit de la temporada i on buscaran superar el seu sostre de triomfs en la reduïda història a l'ACB. I l'Espart Girona continua oficialitzant moviments. Els dos últims han estat les sortides de Lola Pendandé i Juste Josité, dues jugadores que van arribar aquest passat estiu i que deixen el club un any després. Pendandé ha tingut un gran creixement sota la pintura amb uns registres destacats de 15 minuts de mitjana, en què ha anotat 4,5 punts, ha capturat 3 rebots i ha fet 0,9 assistències. Per la seva banda, Josité veu tallat el seu contracte de 2 temporades amb l'equip gironí per marxar al projecte B. La lituana ha demostrat ser una de les grans promeses europees amb una gran capacitat anotadora, amb uns números brillants de 26,4 minuts de mitjana, en els quals ha fet 11,3 punts, 2,4 rebots i 4 assistències per en contra. Així doncs, 4 sortides confirmades a l'equip gironí per només una arribada, la Diana Martín. I el GEC va perdre dissabte la tornada de la fase d'ascens contra el León per 62-66 al pavelló Lluís Bax. Les grupistes necessitaven guanyar de 16 punts per accedir a la final d'ascens a la Lliga Femenina Challenge. Es van quedar a les portes i, per tant, la temporada vinent tornaran a competir a Lliga Femenina 2. S'escapa el somni de l'ascens per al GEC. Les jugadores de Pau Fuster havien d'aconseguir una fita històrica, guanyar de 16 punts al León, però van acabar perdent per 62-66. Al segon quart, l'equip havia aconseguit un marcador que les situava a 4 punts d'aconseguir l'objectiu, però les visitants es van imposar i van capgirar el marcador. Doncs un partit que sabíem que seria molt complicat, que León faria una mica el mateix que van fer en el partit d'anada, intentar ser molt físiques, intentar castigar-nos molt el rebot ofensiu perquè nosaltres no tinguéssim el ritme ofensiu que ens agrada tenir, i penso que hem fet una molt bona primera part, penso que hem sigut molt solvents a la primera part, respectant el nostre pla de partit en tot moment, però potser sí, que una altra vegada el que és la sortida de tercer quart, aquí el seu físic i potser la seva rotació una mica més llarga, la seva tipologia de jugadores, molt físiques, ens han tornat a castigar. D'aquesta manera, s'acaba una temporada espectacular que hagués sigut històrica en cas d'ascens. A l'inici, no entrava als plans del GEC arribar a disputar les eliminatòries d'ascens, però l'empenta del Lluís Bax va ajudar a consolidar una plantilla que ha causat grans impressions a la ciutat, firmant el millor registre de la secció a la categoria amb 20 victòries. Tot i així, marxo content del partit de l'equip. Penso que hem acabat la temporada sent reconeixibles, que una mica és el que volíem, i tot i no haver aconseguit remuntar aquesta eliminatòria, crec que la temporada de l'equip és molt bona i és per estar molt contentes i molt orgulloses del que hem fet. Veurem els moviments que tindrà la plantilla i el futur de l'entrenador Pau Fuster, que tot apunta que no continuarà després de ser pare. Qui no seguirà seran la capitana Vanessa González i la jugadora Janina Pairó, que pengen les esportives després de molts cursos formant part de l'entitat. Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat de l'informatiu. El Girona torna a segona divisió 4 anys després. L'equip de Mitchell va empatar 1 davant l'Elche Montilivi després de no trobar el segon gol que hauria suposat la salvació.
Girona ha gairebé duplicat el nombre de sense sostres en 2 anys i l'Ajuntament reconeix que la situació és preocupant. El consistori ha començat els treballs al primer eix de confinament d'incendi Girona-Celrà, que protegirà 150.000 persones en un terreny de més de 90 hectàrees. La Fundació Ramon Noguera presenta el llibre Quan el compromís esdevé futur, on es recullen els 60 anys d'història de la Fundació. Tornem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda.